Bé, us en recordeu d'això? Aquesta era una de les prioritats i és una de les prioritats d'Esquerra Republicana pels propers anys, la remodelació del Parc de Can Oriol com un parc urbà, un pulmó verd. Però per fer això necessita finançament i és el que aquesta setmana, doncs, a través dels vots d'Esquerra Republicana, doncs, hem donat llum verda. Això sí, amb dues qüestions bàsiques amb les quals hem volgut explícitament el compromís del govern que serà així. En primer lloc, el fet de disposar d'un pla d'usos previ per donar sentit en el que hi hem de fer en el parc. I en segon lloc, doncs, que la ciutadania pugui decidir aspectes concrets i importants d'aquest parc. El parc de Can Oriol són 60 hectàrees de parc i, per tant, és un espai que l'utilitzaran milers de persones. I ens hem de preguntar i hem de saber molt bé quina relació tindrà amb la nostra ciutat. Com, per exemple, podríem disposar d'un espai de difusió de la vinya relacionat amb el nostre passat vinícola o fer una piscina a l'aire lliure, doncs, per l'oci i el gaudi de la gent de Rubí. Bé, són unes qüestions, unes preguntes que ens hem de fer abans de garantir un bon projecte, que això sí que conservi a l'espai agrícola, que no tingui un fort impacte en el parc i que en definitiva doni servei a milers de persones en els propers anys.